Barça debuta avui a les 9 de la nit a la Lliga de Campions davant el Victoria Pilsen de la República Txeca. Els de Xavi, reforçats després de les seves últimes actuacions, rebran a l'Spotify Camp Nou la visita del que a priori és l'equip més assequible del grup C, el grup de l'amor, on també hi són el Bayern de Múnich i l'Inter de Milà. La prèvia d'aquest duel, però, el tècnic blaugrana advertia dels perills del rival i de la dificultat d'aquest enfrontament. Fan les coses molt bé, és un rival molt directe, que juga segones pilotes, que està molt pendent d'aquests rebutjos, de pilota aturada, que ens complicaran. Ens complicaran. Rival molt físic, molt, ja el veureu demà. Llavors, per nosaltres és fonamental començar bé. Començar bé i amarrar els 3 punts a casa és vital. És vital perquè després tenim 2 sortides fortes i aquests 3 punts són per nosaltres importantíssims. Començar bé, bones sensacions, comença una altra competició, hem de canviar el xip, ja deixar la Lliga i tenir bones sensacions en Champions, que crec que és important per nosaltres. I per tant, és un equip que demostrarà molta dificultat i que vindrà molt preparat i tenim por en el sentit que és un partit trampa, no? Nosaltres estem preparats, ens fa il·lusió competir, però clar, hem de tenir les espatlles ben cobertes i anem a totes, no? Sí, haurem d'anar en compte, I amb la xavineta ben afinada. Amb aquest Victoria Pilsen, que tot i ser la ventafocs, aquest curs ha guanyat 10 partits, n'ha empatat 2 i encara no n'ha perdut cap. Són segons a la Lliga i l'equip menys golejat de la seva competició. Els 2 únics precedents que trobem entre tots 2 conjunts són de la temporada 2011-2012 i això sí, van acabar amb victòria del Barça, 0-4 i 2-0 amb Guardiola a la banqueta. En tenim bons records. Nil, els perills d'aquest Victoria Pilsen són reals, com deia Xavi, o tirava més de tòpics i de respecte habitual? Realment, Xavi jo crec que parla bastant sincerament a roda de premsa. No és dels entrenadors que sempre tiri de tòpics, per tant, li donem un vot de confiança i hem de creure que sí, que és perillós i han preparat molt bé el partit. Bé, d'altra banda, Xavi també va parlar de la possibilitat de guanyar la Champions. És exagerat pensar-ho? Respon l'entrenador. Sí, a competir sí, y a soñar de ganar la Champions también, si no ya no estaría aquí, me quedaría en mi casa. Yo quiero ganar títulos, quiero ganar la Champions, la Liga, la Copa, la Supercopa, quiero ganar. Me gusta ganar, no concibo competir sin ganar, si no me quedo en mi casa. Ahora, de aquí a ser favoritos, tenemos que tener mucha humildad. Mucha humildad. El Barça desde el 2015 no conseguimos ganar una Champions. El año pasado tuvimos que ir a la Europa League. Pues que está muy bien la ilusión, pero hay que ser muy humildes. Muy humildes, hay que ser cautos y pensar que cada partido va a ser una guerra y mañana va a ser una guerra y en Milán y en Múnich y nos ha tocado un grupo muy difícil, muy complicado, pero aún así yo creo que vamos a competir y soñar también vamos a soñar, claro que sí. Y soñar... No, y soñar, claro que sueño contigo, ¿qué más dado? Yo voy a la Champions que aún no la he ganado, no, escucha... No, nosaltres el que volem és competir, volem títols, jo vull títols, jo vull guanyar-ho tot, vull guanyar el torneo de la Galeta, sí. El de, jo què sé, de solteros contra casados. La Copa Konami, no?, del Pro Evolution Soccer, sí, també. El trofeo Costellà, tot. Sí, el que fes falta, m'entens? Molt bé, sí. No estaria aquí. Ja ho sabem. Evidentment que sí, hem de ser optimistes, tu, i confiar... Però amb humilitat, Amb humilitat sempre, però confiar en aquest equip. Bé, en la mateixa línia també parlava Koundé, que va defensar el potencial de la plantilla blaugrana i finalment Xavi també tornava a insistir que amb la duresa del calendari hi haurà rotacions. Així que quina creiem que serà la possible alineació del Barça aquesta nit? Repassem-la, va. Bon dia! Hola! Ja soc aquí! Doncs vinga, comencem amb Ter Stegen a la porteria. Koundé, Araujo, Christensen i Valde en defensa. Mig del camp per Busquets, Frenkie de Jong i Pedri. I al davant, Lewandowski, Ansu Fati i Dembélé! La convocatòria d'avui, com a novetat, també destacar el jove Pablo Torre, però en canvi no hi són ni Marcos Alonso ni Bellerín. Segons Xavi, els falta encara una mica de rodatge i el seu torn serà dissabte contra el Càdiz. Nil, què et sembla aquest 11? Doncs m'agrada molt. Saps que si finalment Ansu Fati és titular serà el primer cop que ho sigui amb Xavi? Ostres! Perquè des que hi havia Xavi entre lesions, la tornada i no, jo crec que ho serà. Jo crec que avui és un bon dia per veure Ansu de titular. La primera moltes, potser no pels 90 minuts, però que una horeta llarga. Exacte, 60-70, crec que podria disputar-los. La resta, Dembélé també de titular, o posem a Ferran? Dembélé no ha descansat, ha sigut titular als 4 partits, però va ser substituït en l'últim partit i això ja et fa una miqueta de pista de que segurament pensava... Xavi, ens pot donar alguna pista més o no? Bueno, no, ara mateix l'única cosa és que
que heu dit d'Ansu Fati està enxufati, vull dir, per tant, jo crec que pot jugar, no? Bé, doncs, en aquest duel d'avui també hi és Pablo Torres, no sé si tindrà minuts, de moment està inèdit. Més difícil, Sí, hauria d'anar molt bé el partit. complicat, però insistim en que hi pot haver-hi força rotacions, almenys una per línia. El Barça també, doncs, debut a la Champions. El Barça ha jugat 17 vegades la fase de grups d'aquesta Lliga de Campions i ha debutat 15 vegades en victòria. Només una derrota la temporada passada contra el Bayern i un empat contra l'Inter. Així que esperem que avui tornem a recuperar aquest bon debut també a la màxima competició europea. I finalment, i a banda del Barça Victoria Pilsen, avui completaran aquesta primera jornada de la fase de grups l'Inter de Milà-Bayern, del grup del Barça, l'Ajax Rangers, l'Eintracht de Frankfurt Sporting de Portugal, el Nàpols-Liverpool, el Tottenham Olímpic de Marsella, el Bruges, Bayer Leverkusen i l'Atlètic de Madrid o Porto, pendents i molt, evidentment, dels minuts que tingui Antoine Griezmann.